Hola, bon dia. Soc l'Adriana de primer C de l'Institut Santa Eugènia i avui entrevistaré el meu tiet. Hola, bon dia. Em dic Santiago i sóc el tiet de l'Adriana i avui us explicaré el meu ofici que em vaig dedicar durant molt de temps a la ciutat de Guayaquil, en el país d'Equador. Perfecte, tiet. Ara comencem les preguntes. D'acord, estic preparat. Quin treball et vas dedicar? Jo, durant molt de temps, em vaig dedicar a l'ofici de sabater. Va ser una feina que des de molt petit la vaig començar a fer i a la qual em vaig dedicar durant tot aquest temps. Per què vas començar aquest treball? Com he dit abans, vaig començar des de molt petit, gràcies al meu pare i al meu avi, ja que és una feina que ha anat passant de generacions en generacions, fins a arribar a la meva, i la qual estic molt content d'haver fet. En què consisteix el teu ofici? El meu ofici és una feina molt senzilla, però s'ha de necessitar molta pràctica i s'ha de fer amb molta passió. Què fem principalment? Pues, sobretot arreglar sabates, ja que, com tots sabem, és una peça de roba molt delicada i que utilitzem dia a dia. T'agradava molt el teu treball quan ho feies? A mi m'encantava, ja que era la meva feina des dels 15 anys i això, juntament amb el meu pare i amb el meu avi, ho feia encara molt més especial. Quin tipus de material utilitzaves? Jo utilitzava moltíssims materials diferents, perquè durant la meva època s'utilitzaven diferents materials que s'utilitzen ara, com per exemple els més bàsics que serien el cuir, el teixit, el cuir sintètic, la goma, l'escuma i plàstic. Aquests materials sempre s'han utilitzat i avui dia encara també. Era difícil arreglar sabates o fer-les? Des d'un inici sí era una mica difícil, ja que s'ha de tenir molta experiència, però gràcies a l'ajuda del meu pare i del meu avi, com he dit abans, vaig agafar aquesta tècnica. Però això ho vaig aconseguir gràcies a estar al taller durant hores i hores i hores, perquè no és una feina fàcil, s'ha de fer moltes hores i amb molta passió. Com solien ser les sabates que feies? Com he dit abans, les sabates d'avui en dia han canviat molt a nivell de material. En la meva època jo vaig utilitzar molt el cuir negre i el marró, ja que ens dedicàvem sobretot a arreglar sabates de vestir per la gent que anava a cerimònies, bodes, aniversaris, etc. I fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies, tiet Santiago. Ha sigut un plaer tenir-te aquí i gràcies per ajudar-me a aprendre coses noves sobre el teu ofici antic que puc compartir amb els meus companys i companyes. Ha sigut tot un plaer, Adriana. M'ho he passat molt bé i m'has fet recordar moments tan bonics del meu ofici.